l'edat mitjana va ser un hostal. Per què ens interessa a les feministes que això fos un hostal? Perquè les Kellys són les que porten tot el servei avui en dia a tot arreu. Està clar? Vale. El carrer és el de Ripoll, però no és de Ripoll poble o tal, no, és del monestir de Ripoll. Reconquesta, l'església anava fent pagant tributs a mesura que anava avançant, vale? A tenir-ho en compte. Però el carrer no es deia de Ripoll sol, el carrer es deia dels forns de Ripoll. Atenció, per què? Feminisme una altra vegada. Les dones tenien por de coure el pa dins de les muralles, tenien por als incendis i sortien a coure el pa fora. Està clar? Vinga, un altre. Seu dels estudis generals, els primers estudis laics. Per què ens interessa a les feministes? Perquè les dones no hi érem. I per tant, això és important. O hi som o no hi som. Exactament. Ara, què passa aquí? Passa que el veïnat, i per tant les dones del veïnat, es queixaven del soroll que feien els estudiants. I aleshores immediatament es va treure i els estudis generals, quan es va trencar la segona muralla, van passar a les Rambles. La gent no se'n recorda que el primer tros de la Rambla es diu Rambla dels Estudis i és pels estudis generals. Val? O sigui, aquesta és una altra. Bé, aleshores, aquesta casa queda com les cases aquelles típiques de la burgesia petita catalana, en el centre de Barcelona, i hi ha un pis principal. El pis principal, diem principal perquè són els pisos principals. Molt bé, aquest pis principal té un jardí romàntic. Aquest jardí romàntic l'hem salvat, es pot entrar per la plaça on es veuen les arcades de l'aqüeducte i es pot anar al jardí. Hi anirem, oi? No, perquè ara us explicaré les negociacions polítiques que hi ha al darrere de tota la història cultural. Enteneu? Vull dir, val. Última notícia que tenim important des del punt de vista del feminisme i des del punt de vista cultural del país. Vull dir, aquí, justament en aquest pis principal, quan això estava completament derruït, perquè la gent no se'n recorda que va haver-hi bombardejos a Barcelona, aquí a la plaça de la Catedral, i va quedar tot aquest tros bastant mal fet, bastant fet malbé. Aleshores, en aquest primer pis va haver-hi una escola que era l'Escola Pipo. L'Escola Pipo, atenció, era una escola que pertanyia a la família Salvat, Ricard Salvat. La directora de l'escola era la germana d'en Salvat. Vull dir que encara és viva, té 90 molts anys, i no viu a Barcelona, però de tant en tant, vull dir, tenim alguna notícia seva. Explica que el Ricard Salvat què va fer, perquè igual algú no ho sap. Home, Ricard Salvat és el Era profe meu, era el gran home de teatre del país. I tant. Va ser nòvio de la Maria I aquesta escola... Ronda de Mort de Cinera, per exemple. Era molt avançada, era aquella època que, bueno, que l'alternativa a les escoles nacionals i tal, eren petites escoles que feien ensenyament en català, bueno, parlaven en català, no és que fessin les classes. Sí, i a més era que nens i nenes anaven junts. I nens i nenes, exacte. Quan arribava la inspecció, aleshores els nens se n'anaven al pati i les nenes es quedaven a l'aula. Tenim, o sigui, per sort, vull dir, hem pogut recuperar els antics i les antigues alumnes de l'Escola Pipo i encara els hi devem una visita a com ha quedat la casa després de la rehabilitació. I això és una mica la qüestió. I després ja arribem nosaltres. Ara, com arriba el moviment feminista a un local com aquest? 1976, atenció, perquè farem 50 anys. 1976, primeres jornades catalanes de la dona per a nins de la Universitat de Barcelona. Com s'organitza el moviment feminista? El moviment feminista té models que són partits polítics, sindicats i tal. No ens interessa, no ens interessa la jerarquia, ens interessa una altra cosa. Val, molt bé. Aleshores, coordinadora ambulant, coordinadora nòmada, amb una església, a la Federació d'Associacions de Veïns, etc. Passem des del 76 pràcticament fins al 87-88, anant d'una banda a l'altra. Molt bé. Què passa en el 87-88? Som les primeres ocupes del país. Vull dir, segrestem un autobús i ocupem un local municipal, al peu de Montjuïc, el Poble Sec. I aleshores, a partir d'aquí, quan la policia ens treu, negociem amb l'Ajuntament una ajuda per un local. Aquest local primer va ser un pis alt,
a la Gran Via, entre el carrer Villarroel i Casanova, i aleshores aquí doncs, era una escala de veïns, no ens anava bé l'assumpte, però ens va servir per començar a veure com ens organitzàvem, si teníem allò, l'habitació pròpia de la Virginia Woolf, que aquesta és la paraula justa que toca. Bueno, aleshores d'aquí vam passar a un altre pis, que era un pis principal d'aquests de categoria, a la dreta de l'Eixample, davant dels jesuïtes, al carrer Casp amb Llúria, i aleshores eren d'aquells pisos que els de la Federació d'Esquí, que havien estat abans que nosaltres, havien fet la trampa d'anar avançant per l'interior d'illa de cases. I aleshores aquest pis ja tenia unes altres condicions. Aleshores en aquest pis ens hi vam estar molt de temps, perquè tot el temps que va pràcticament fins al 2000. Allí vam celebrar les jornades dels 20 anys, allí, vull dir, va sortir d'allí el de les jornades dels 20 anys de feminisme del 96, que és una altra de les fites importants, o sigui, penseu que el moviment feminista del 76 al 96, vull dir, van haver-hi trobades, però arriba un moment que en el 96 es fa com una refundació del moviment feminista, dir, anem a recollir tot el que han anat perdent pel camí, vull dir, feminismes de la igualtat, feminismes de la diferència, feminismes institucionals, no institucionals, vull dir, en el 96 de dir, vinga, va, fem l'esforç de parlar de feminismes en plural i posar-nos totes una altra vegada en el mateix camí. Aleshores, a partir d'aquí, comença això a créixer, jo que li explicava a la Pilar, que vull dir que en èpoques quan les èpoques són bones econòmicament, vull dir, les dones, vull dir, treballen, tenen la seva família, fins i tot el seu pis, vull dir, em sembla que les coses van bé. Comença la crisi, aleshores, vull dir, la gent es va quedant despenjada i aleshores és zoom. Anem a demanar ajudes, anem a veure com ens organitzem, anem a veure quin tipus de col·laboracions fem. Aleshores, aquí va ser el moment de dir, demanem un edifici de patrimoni a l'Ajuntament, quins edificis ens poden oferir. Un edifici que a més estigui en el centre, per què? Perquè encara que dic que Cala Dona és el referent del moviment feminista, per exemple, a Barcelona, perquè és Barcelona, però clar, vull dir, tota l'àrea metropolitana, vull dir que és un concepte que també ja sabeu que es va fent i desfent segons les polítiques del moment, vull dir, és important. I si tenim els ferrocates i te'n pots anar a Terrassa i Sabadell amb un cop i tens la Renfe i te'n vas fins al Baix Llobregat i puges i baixes, és una altra cosa. I si estàs a prop de la catedral i ve gent de fora que es perd i tu li dius res, posa't a les escales de la catedral que ja et vindré a buscar. Per tant, vull dir, és una cosa que és un lloc de referència important. Aleshores, hi havia uns quants edificis d'aquests que havien quedat destrossats i que portaven molts anys destrossats. Però què passa? Passa que d'això, que aquest era el més gran i el més difícil de restaurar. Clar, si és el més gran i el més difícil de restaurar, les feministes diem que volem aquest. Per què? Perquè pel feminisme no hi ha res impossible. Perquè tenim pocs. És veritat, perquè tenia moltes dificultats, per un costat amb l'aqüeducte s'havia de fer primer un estudi arqueològic de tot això, que de fet la Mercè us ho explicarà, que ella ho sap millor que jo. L'estudi arqueològic és perquè, una cosa és el Montàver, que és la muntanya de les escales de la catedral del carrer del Bisbe que va parar al campament romà, que és la plaça de Sant Jaume. Aquest és un desnivell, però després hi ha el desnivell arqueològic que es provoca en les ciutats, vull dir que va creixent el nivell. Per tant, aquí es va haver de baixar, per arribar a nivell de carrer, es va haver de baixar a segons quins moments, mig metro i 1 metro. O sigui que aleshores, i en aquesta baixada arqueològica, aleshores aquí es van trobar ceràmiques, enterraments, forns, bases. Aleshores, aquí a terra, atenció, a terra veureu Sí, aquí n'hi ha una, aquestes rajoles que són vermelles. Vermelles i blanques, sí. Sí, aquestes que tenen... La resta ja veureu que és mosaic hidràulic, mosaic de tipus modernista, o sigui, finals del 19. Que el vam recuperar, el que hi havia per aquí. Dels diferents pisos els vam recuperar, vam estar els dissabtes al matí rascant i ratllant i tal, fent cadenes, i després, vull dir, col·locant, quan teníem alfombretes senceres, fèiem el puzzle de l'alfombreta sencera i si no ho tiràvem a l'atzar. Bueno, però explica les rajoles.
Bueno, és que vaig el més de pressa possible. Home, Mercès. T'estem fent Anila. Les rajoles blanques i vermelles, vull dir, ara això és quan siguem molt riques, que això també ho dic per si de cas, vull dir, algú fa una subvenció, i posarem un QR a sobre i aleshores es veurà la resta arqueològica que es va trobar. O sigui, totes les restes arqueològiques... Totes les troballes que hi ha hagut. Totes les restes arqueològiques, evidentment, es van retirar amb tota cura, vull dir, estan en els museus municipals, però ara, vull dir, podríem fer això del QR i podria sortir en 3 dimensions i tal, quina és la troballa en cada un dels punts. Hem començat a fer una visita, vull dir, un projecte que és interessant, hem començat a fer una visita d'aquesta de 3 dimensions de cada dona, que està penjada, vull dir que això també a vegades a la gent li agrada de dir, mira, tals, i m'ho miro. Bueno, però això són les rajoletes aquestes, són aquestes rajoletes. Bé, no sé si us n'adoneu, vull dir que la feinada del moviment feminista per tirar en marxa això és que informe arqueològic, doctora Ripoll, Universitat Autònoma, posa les seves alumnes a treballar en el projecte. S'havia de dir Ripoll, Sí. Aleshores, Sandra Bestratén, arquitecta, que després va ser la directora del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona, poca broma. Aleshores, vinga, projecte de rehabilitació. Però bueno, en el cas de la Sandra Bestratén, gran homenatge perquè va ser capaç de fer un projecte de rehabilitació en plan assembleari. Sabeu el que és allò? Jo ho vull blau, jo ho vull verd, jo ho vull blanc, jo en vull 3, jo en vull 2, jo en vull 1. És una dona encantadora. I a més que coneix una tècnica d'aquestes molt excepcionals que és la utilització de la fusta. O sigui, ella havia treballat amb la gent a Sud-amèrica i tot plegat, que quan hi ha les grans terrabastalls, vull dir, el que aguanta és la fusta. O almenys, vull dir, és el que menys mal fa si et cau al cap, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, vull dir, rehabilitar un edifici d'aquest tipus, per això ve la gent de l'Open House, quan es fa d'això la gent ve a veure-ho i de mirar-ho, perquè aleshores aquests edificis el que fan és tancar-se per dalt i anar rehabilitant cap a baix, al revés del que la gent pensa sempre que és des de baix i anirem pujant. No, tanques l'edifici, protegeixes l'edifici i després vas baixant. Aleshores, això per què ens va anar bé? Ens va anar bé perquè teníem la primera fase aquesta feta de tancar l'edifici i aleshores va venir la gran crisi. O sigui, clar, havíem tingut uns diners del Zapatero, sabeu aquell plan de la Enya, del plan Zapatero, que era tal, doncs l'hem tingut allò, aleshores queda això aturat. Nosaltres ja havíem deixat el pis de cas, estàvem totes ficades aquí dintre. A la planta baixa, sí. A la planta baixa, aquí on estem ara. Aquí hi havia un biombo i hi havia les de la xarxa feminista, aquí hi havia les dones juristes, allà hi havia les de Tamaia, que són les de les dones maltractades i que per tant tenien cortines i tal per la protecció i per tenir per tant a l'altra banda, etc. I nosaltres, centre de documentació, teníem tots els llibres i tots els documents encaixats i per les cases de Barcelona i un tros, per sort, que ens va deixar l'Ajuntament en l'arxiu d'Horta Guinardó, que és l'arxiu més gran que té l'Ajuntament avui en dia municipal perquè eren els quartels de Lepanto. Però si voleu, si mai necessiteu, heu d'anar a demanar pels quartels de Lepanto.